Hola naturalistes! Avui parlarem de les formigues i d'un formiguer. Us heu imaginat mai com és un formiguer per dins? Sabeu si tenen habitacions o és un sol forat? Anem-ho a descobrir. Les formigues són insectes socials que viuen en colònies de diferents mides i cada grup pot tenir una o més reines. Dins un formiguer hi ha diferents cambres amb diferents funcions. La zona de la reina i els seus ous, la de les larves, el rebost, la zona de les deixalles, la de cultiu de fongs, entre d'altres. Per realitzar un formiguer i veure com es comporten les formigues necessitem el següent material. Un pot de vidre que tingui la boca una mica ampla, un colador vell o una tapa amb forat però que les formigues no es puguin escapar però sí puguin respirar. Terra, una pala petita de jardí o similar, cotó fluix i una mica d'aigua, cinta adhesiva o de pintor, un parell de gomes de pollastre, tisores, un retall de cartolina negra i una mica de menjar, en aquest cas unes figues. Per construir el nostre propi formiguer serà important trobar una reina. Si s'agafen unes quantes formigues i se les posen en un pot, viuran uns quants dies i prou, però només tirarà endavant la colònia si realment hi ha una reina, ja que ella és la que s'encarrega de posar els ous per fer créixer la colònia. Per això has d'anar al bosc o en algun lloc i localitzar un formiguer. S'excava el niu amb una pala i s'intenta capturar tantes formigues com es pugui, sense massa terra, això sí. Haurem de buscar la reina, que és fàcil de veure perquè és la més gran de totes. Posarem les formigues i la reina al nostre formiguer i els hi posarem terra sense arribar a cobrir el pot. Com que estan acostumades a viure sota terra, els agrada la foscor. Per tant, taparem el pot amb una cartolina negra. Si no tapem el pot, com que a les formigues no els agrada la llum, faran el niu al centre del pot i no podrem veure les diferents cambres. La cartolina la podrem anar aixecant quan ens sembli per veure què estan fent les formigues i quines cambres van crear. Un cop tinguem això a punt, hi posarem menjar per sobre, una mica de fruita madura, trossets de pa, mill i també un tros de cotó fluix amb aigua. Les dues coses les haurem d'anar mantenint perquè no els hi falti de res. Finalment, en el nostre cas, col·locarem el colador perquè puguin respirar, però com hem dit, no es puguin escapar. Aquí tenim un experiment més. Moltes gràcies i fins la setmana vinent.